Aquest divendres s'ha inaugurat a la Casa del Parc de Boí l'exposició La màgia del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, una exposició infantil que té com a fil conductor el llibre L'entrellat dels estanys encantats, que convida a conèixer d'una manera enginyosa el Parc Nacional i el territori que en forma part, com a destinacions certificades de natura i muntanya en família, que són la Vall de Boí a l'Alta Ribagorça i les valls d'Àneu i Pirineus Noguera Pallaresa al Pallars Sobirà. Això és una acció més per donar a conèixer el territori, però també de la manera que el donem a conèixer. I sobretot tenint en compte aquests valors del parc, valors de sostenibilitat, de conductes prosocials i també amb la idea aquesta de despertar l'interès per cuidar la natura, perquè al final tots som natura i la idea és de trobar aquest vincle, no? Que a través de conèixer la natura, quan tu et sents natura, és molt més fàcil que hi tinguis una connexió. En aquesta línia també hi ha un quadern didàctic per a infants per tal de promoure l'interès pel territori entre els més petits. A més, s'elabora un quadern didàctic al qual marida també les accions amb el Parc Nacional d'Aigüestortes. D'ahir que el que pretenem és que la canalla que visita les destinacions familiars de la demarcació de Lleida, totes tres destinacions puguin encaminar als visitants a gaudir, a seguir aquest quadern didàctic i gaudir de totes les activitats que se desenvolupen al Parc Nacional. Activitats que van des del dia a la nit, perquè no oblidem que el Parc Nacional és una destinació turística Starlight, en la qual cosa això ens permet les 4 estacions de l'any oferir activitats i també durant el dia i la nit. Des del Parc Nacional es considera molt important aquesta difusió del territori. Totes aquestes vies de coneixement serè, com ha de ser el coneixement, no en resposta, sinó simplement de coneixement, són molt bones. I perquè es tingui aquest coneixement s'hi ha de venir. I perquè s'hi ha de venir amb el context millor que és venir, que és amb la família, per exemple, no? On els nins escolten els pares, però miren, veuen altres coses, no? I en aquest sentit trobo que aquest projecte és molt engrescador. L'exposició està formada per diversos plafons en català, castellà, anglès i francès que es poden visitar fins al 7 d'agost a la Casa del Parc de Boí i del 15 d'agost al 16 d'octubre a la Casa del Parc d'Espot.